algun lloc coneixen de totes aquestes tradicions relacionades amb els Reis, amb la cavalcada, si no ens enganyen les documentacions més antiga d'Espanya des de 1866, este testimoni que la cavalcada d'Alcoi és el dia previ, que és on arriben els emissaris per a replegar les cartes entre els xiquets amb les seues particulars i peculiars burretes. Alcoi, un poble que, a més, amb el Belén de Tir i City està íntimament lligat al Nadal. Ja tenim en pantalla la nostra companya Maria José. Maria José, han arribat els emissaris? La veritat és que m'han dit que m'ha avançat un poquet, que és massa pronte, però mireu, és que estàvem tan nerviosos i tan ansiosos que és un moment que no podíem arribar tard. Nosaltres, de moment, ja tenim la nostra carta preparada i en ella li contem als Reis. Què li contem als Reis? Com ens hem portat enguany, xics? Molt bé! Ens hem portat de categoria i així estem esperant que vinga pel carrer Sant Nicolau l'emissari reial, perquè vindrà acompanyat en unes burretes que venen en uns sacs en els quals dipositarem les nostres cartes. Nosaltres de moment vos esperem així, encara de beneïts, a esperar a que vinga, perquè ens hem portat de categoria, de veres, A que sí? Sí. Què van a dir ells? Clar que sí. Pues després nosaltres també